Aquell divendres, la conselleria no tanca per la investigació de l'assassinat. A desgràcia dels funcionaris, Marilaca demana màxima normalitat possible al personal i respecte per la víctima. Amb la falta de limitació de Lleopard, però negra, avisar que la policia podia passar pels despatxos en algun moment a fer preguntes. I així va ser. Què feia vostè entre les 9 i les 12 d'ahir? Treballar, com sempre. A on? Així, en la meva taula, i també en el despatx de Miquel, el cap del servei. Es va afanyar a afegir. Quines tasques va dur a terme ahir? Estic intentant desenvolupar una aplicació pròpia de la conselleria. Una aplicació que facilite l'adopció animal segura i que permeta fer-ne un seguiment des de les protectores sense cedir dades personals. Vaig fer això fins a les 10, menys o menys. Després, li van assignar altres tasques. Arxivar els documents de l'any passat, fotocòpies, ordinadors que no funcionen, tot això, coses de becària. Ens interessa la temporalització de les tasques. Hem de saber qui estava en cada lloc al llarg del matí. Doncs crec que primer van ser les còpies, sí. Vora les 11 vaig parar perquè la directora general em va demanar que li fera un favor. Després vaig seguir arxivant fins les 12. Quin favor? Parlava el mateix policia tota l'estona i l'altre prenia notes. Que li portara uns vestits a la tintoreria, de fallera. Va especificar. Per què no ho va fer ella mateixa? Jo vaig voler riure i crec que la becària també. Soc la becària, no faig aquestes preguntes. A més, Maria Laura tenia una reunió amb el secretari autonòmic al despatx d'ell. En quin horari? d'11 a 12. Per tant, d'11 a 12, Maria Laura Castellà no va eixir del despatx del secretari autonòmic? No ho sé, no la vigile. No puc dir que em sorprendera el tarannà contestatari de la becària, de nom Isabel, espera l'IFE i no Isa, com la majoria. Ja en el moment de presentar-se marcava la diferència. Li havia vist cosida en una xarreta texana un pedaç amb un logo, res bé, que assumia declaració pròpia. Sota la cabellera tenyida d'un necessari blau llampat li bullien 1000 idees que no s'estava d'intentar posar en pràctica. A 26 anys tenia tota la vida per davant i moltes ganes de viure-la i de canviar el món. I estava en el pitjor lloc possible per a fer-ho. L'administració pública era el lloc on la creativitat anava a morir en pau. Seguirem fent-li preguntes, sobretot en referència a l'hora que havia estat en cada lloc. També van voler saber quina relació tenia amb la víctima. Laboral, Va dir ella, i es va arronsar de muscles. no parlaven gaire. Jo estic adscrita al Servei de Benestar Animal, dins de la Direcció General. Estic ací, a la segona planta. En part treballava per al Servei d'Intel·ligència Artificial, a la planta de davant. Però vostè és graduada en informàtica Sí, i no treballa per al Servei d'Intel·ligència Artificial. no. Hi va haver un breu silenci durant el qual els policies es miraren. Possiblement es preguntaven si la becària intentava enganyar-los. La Direcció General d'Intel·ligència Artificial no té competències en informàtica. Explicava ell, al final. I a què es dedica? Aleshores. Fan informes i notes de premsa. Els policies es van tornar a mirar. La becària no mentia. La Conselleria de Benestar Animal i Intel·ligència Artificial era un d'aquells empells monstruosos que havia sorgit de la formidable imaginació que tenien els polítics quan necessitaven col·locar prohoms del partit en llocs importants. El nou govern de coalició, sorgit després de la crisi aquella del coronavirus, tenia 3 partits i al més xicotet la contentaren amb una conselleria de nova creació que ocupava l'edifici anteriorment dedicat a la d'educació, ara ubicada en un lloc més cèntric i modern. Jo ja treballava a l'edifici quan era d'educació, des de feia vora 10 anys. Havia vist passar per allí personatges diversos, però mai no hi havia corregut res tan emocionant com un assassinat. La investigació de la policia era, de llarg, més entretinguda que les converses habituals dels funcionaris insubstancials i anònimes. Miquel Carbonell. Es va identificar davant dels agents el cap del servei. Tornava d'esmorzar a les 11:50 en punt, com sempre. El cap del servei El policia va revisar les notes. d'animals domèstics i granges, no? Correcte. Passaren al despatx d'ell, però en deixaren la porta oberta. Amb l'oficina gran encara buida, se sentia tot perfectament. Les preguntes van ser molt paregudes a les que havien fet a la becària. Miquel Carbonell declarà que ell tenia unes rutines molt estables i que aquell dia, com de costum, les havia seguides. Havia baixat al bar a esmorzar entre les 11 i les 11:50. La resta del temps l'havia passat al seu despatx. Ho podien confirmar Isabel i Maria Laura, que hi havien entrat unes quantes vegades.